este tío. A la batería, tenemos aquí el alma mater de la banda, un fidel seguidor de aquí, de Charlie Watts, Delfín Fernández. De fet, l'única persona que només ha tocat amb els salvajes durant tota la seva vida, i això té molt de mèrit, eh? Un home fidel. Qui no és tan fidel és aquest senyor de la meva dreta, Carles Fonollosa. I si aquí tenim un infidel... Get you.